Les escoles Pere Viver i Joan Marquès Casals recuperaran la línia de P3. L'Oficina Municipal d'Escolarització ha confirmat els dos casos i ha anunciat que Cultura Pràctica podrà ofertar dues línies, tot i que aquest curs només n'ha omplert una. De seguida els explicarem el detall, aquests canvis que hi haurà importants en algunes escoles de la ciutat. L'altre tema del dia és l'esponjament de Can Anglada, aquesta gran operació urbanística que ha d'alliberar espai al barri. En els propers dies hi haurà nous enderrocaments i l'Ajuntament ja està treballant per al reallotjament de les famílies afectades per les següents fases. Isidre Esteve comparteix l'experiència de superació a Mutua Terrassa. El pilot ha estat el convidat d'estrella de la jornada de presentació de l'informe de Progrés Global Compact per part de la institució sanitària que forma part del Pacte Mundial de les Nacions Unides. Fa uns dies, els pares i mares de l'escola Pere Viver estaven recollint signatures per demanar que el centre recuperi la línia de P3 que va perdre l'any passat. Doncs bé, el Departament d'Ensenyament els acaba de comunicar que el curs que ve la tornaran a tenir. L'escola Joan Marquès Casals ha rebut exactament la mateixa notícia del Departament. L'escola Pere Viver i la Joan Marquès recuperaran el proper curs la línia de P3 que han perdut el 2016. D'aquesta manera, els dos centres tornaran a tenir dues línies cadascuna en el primer curs d'infantil, és a dir, 50 places cadascuna. Responsables de serveis territorials del Departament d'Ensenyament ho han comunicat a la direcció del Pere Viver perquè puguin oferir-la en la jornada de portes obertes que l'escola celebrarà el proper 2 de març. La notícia s'ha donat a conèixer l'endemà que l'Associació de Mares i Pares del Pere Viver entregués a Ensenyament 1.500 signatures reclamant la reobertura de la línia perduda de P3. Pel que fa al Joan Marquès Casals, la notificació és verbal. La seva jornada de portes obertes es farà el 13 de març. L'Oficina Municipal d'Escolarització ha confirmat els dos casos i també ha anunciat que Cultura Pràctica podrà ofertar dues línies, tot i que aquest curs només n'ha omplert una. En tots els casos, l'ampliació de places està subjecta a la demanda i només es confirmarà si s'omplen el període de matriculació. L'actual curs escolar 2016-2017 va començar el setembre marcat per la davallada de la natalitat i el tancament de 6 grups de P3. Ensenyament ja va alertar durant la preinscripció que 6 escoles públiques perdrien un grup: el Vallès, Font de l'Alba, la Nova Electra, Marquès Casals, Pere Viver i President Salvans. L'escola concertada també s'ha vist afectada per la caiguda de la matrícula i Cultura Pràctica també ha perdut un grup aquest curs i només té una línia de P3. Viva i forta, gràcies, perquè des de fa 4 anys... Orbital 40 seleccionarà 10 empreses del sector de les tecnologies de la informació i la comunicació a la quarta edició del programa d'incubació Càutic 40. L'objectiu d'aquest projecte, impulsat per l'Ajuntament, és assessorar i acompanyar empreses TIC de recent creació, posant a la seva disposició els recursos i serveis necessaris per avançar. La iniciativa està subvencionada i no suposa cap cost per als participants. El termini de presentació de candidatures acabarà el 29 de març. Les bases es poden consultar al web cautic40.es. Durant 9 mesos, els participants dissenyaran el seu pla d'accions, analitzaran la viabilitat, també desenvoluparan el seu pla de negoci i buscaran un espai en el mercat, així com més finançament. A més, gaudiran d'un espai de treball amb sessions de formació i assessorament a càrrec d'experts. L'esponjament de Can Anglada viurà un nou capítol els propers dies amb l'enderroc de 32 habitatges més. El ple d'aquest mes ha d'aprovar el finançament per poder reallotjar les famílies. Aquest projecte el porten Ajuntament i Generalitat i des que va començar fa 5 anys ja hi han invertit 9 milions d'euros. La segona fase de l'esponjament de Can Anglada acabarà en els pròxims dies amb l'enderroc dels 32 habitatges dels blocs del passatge Prudència números 2 i 4, on encara hi viuen un parell de famílies per reallotjar. Aquest ple de febrer aprovarà dos convenis, un de finançament, perquè els afectats puguin accedir als habitatges nous. L'any que ve s'iniciarà la tercera fase del projecte amb l'enderroc dels pisos del carrer Concòrdia 1 i 3 amb 40 habitatges i pel 2019 s'enderrocaran els blocs dels carrers Previsió 1 i Constància 2 amb 40 habitatges més. Alguns d'aquests blocs, i a causa de que ja estan gairebé desallotjats, pateixen un procés molt ràpid de degradació.
Des que va començar el projecte d'esponjament del barri l'any 2012, Ajuntament i Generalitat porten invertits uns 9 milions d'euros. Els enderrocs van començar el febrer del 2014 i l'últim edifici caia el mes de juny de l'any passat. Per completar el projecte, d'aquí a 2 anys només caldrà decidir l'ús definitiu que se'ls dona als terrenys alliberats. Per aquesta tercera fase, l'Ajuntament disposa d'1,4 milions d'euros contemplats ja en el pressupost, d'un total de 7 milions i mig aportats al 50% amb la Generalitat. D'altra banda, la Comissió de Territori, que estudia els temes que arribaran al ple, ha tractat la modificació puntual segons una sentència de la urbanització de Can Colomer i la imposició de 15 sancions als propietaris d'animals domèstics potencialment perillosos per distintes infraccions. Isidre Esteve ha estat el protagonista d'una xerrada a Mutua Terrassa per presentar un informe de l'entitat amb iniciatives vinculades amb el compromís social, el medi ambient i l'ètica. El pilot ha explicat com han vençut les adversitats després que un accident fa 10 anys el deixés paraplègic. Així que moltíssimes gràcies. El pilot de ral·lis Isidre Esteve ha estat el convidat estrella de la jornada de presentació de l'informe de Progrés Global Compact. Es tracta d'una jornada anual que organitza per 6è any consecutiu la institució sanitària que forma part del Pacte Mundial de les Nacions Unides. El document d'aquest any inclou 63 iniciatives vinculades amb el compromís social, el medi ambient, l'ètica i l'atenció a les persones en situació de vulnerabilitat. Recull totes aquelles activitats de compromís social. Aquest any recull 63 iniciatives, cada una d'elles molt ben estructurades i que volem reflectir el que fem. Una mica la mirada social que té l'entitat més enllà del dia a dia, no? El moment més esperat ha estat la xerrada de l'expilot de motociclisme Isidre Esteve. El 2007, ara fa 10 anys, va patir una lesió que el va deixar paraplègic. Tot i les dificultats inicials, Esteve va aconseguir vèncer les adversitats i lluitar per viure. Ara competeix en el món de l'automobilisme amb un vehicle adaptat. Justament la fundació que du el seu nom ajuda les persones amb discapacitat a poder millorar la seva qualitat de vida. Que la vida és un regal, perquè és així. I només n'hi ha una i passa superràpid. Val, per tant, estem aquí per viure-la. Saps? I hem de fer un esforç per adaptar-nos. Sé naturalment que no és fàcil, perquè no és fàcil per ningú, perquè tothom té la seva realitat. Val, però hem de fer l'esforç per fer-ho. No sols per nosaltres, moltes vegades també pel nostre entorn, el nostre entorn més proper. Saps? A vegades tenim un problema i creiem que som nosaltres que tenim el problema i que ens afecta només a nosaltres. I potser el nostre entorn ho pateix encara més que nosaltres. A banda de la conferència d'Isidre Esteve, la jornada ha inclòs un espai de reflexió ètica, un acompanyament a les embarassades amb risc d'exclusió social, una promoció d'hàbits saludables en la població infantil i una presentació de la Fundació Integràlia Vallès. El centre de diàlisi Terrassa de Fresenius Medical Care és un equipament de referència internacional per ser el primer ecosostenible d'aquest tipus a Espanya. A més, és un dels pocs que compta amb la certificació energètica classe A a Europa. La clínica, inaugurada el 2014, compta amb panells solars per a la producció d'energia i fa servir pellets com a combustible per al sistema de calefacció. Per conèixer aquestes qualitats i aprendre del seu model de tractament dels pacients amb malaltia renal crònica, aquest dilluns han rebut la visita d'un centenar de nefròlegs africans. El grup ha participat al 8è Fòrum Francòfon de Nefrologia, que s'ha celebrat a Barcelona durant aquest cap de setmana. And this visit is a part of it to make them. Aquesta visita és una part del fòrum per poder conèixer tots els procediments i els estàndards de qualitat en aquesta clínica, que és molt coneguda per tenir uns nivells molt elevats. També estem interessats en intercanviar experiències i aprendre dels col·legues europeus i de la regió per implementar en el futur la qualitat de la diàlisi. És una mica modèlica, no només pel tipus de tractament que ofereix als pacients, que de fet el tractament és semblant al que ofereixen el resto d'unitats de Catalunya, sinó per la seva estructura arquitectònica i per la seva utilització dels recursos naturals. És la unitat que genera menys residus i tot això està tractat de manera molt específica a l'hora de dissenyar la unitat. Aquest dilluns ha començat el vapor universitari al curs de formació en tanatopràxia, impulsat per l'Ajuntament a través de les empreses municipals Foment i Funerària. Es tracta d'una iniciativa pionera.
No només és la primera vegada que s'inclou una formació en aquest sector a l'oferta del Servei d'Ocupació de Catalunya, sinó que també es tracta del primer curs d'aquesta disciplina homologat per a tot Espanya. Són 15 places per a persones en situació d'atur inscrites com a demandants d'ocupació que podran obtenir el certificat de professionalitat en l'especialitat de tanatopràxia amb nivell de qualificació professional 3. Desmuntar les suposades mentides del Partit Popular respecte a l'actual sistema de pensions i la seva inviabilitat. Aquest ha estat el principal objectiu de l'acte organitzat per Iniciativa per Catalunya Verds aquest divendres passat a la tarda, titulat Treball digne, pensió digna, sí que hi ha diners per a les pensions. La formació política ha convidat a la seva seu la diputada d'en Comú Podem, Aina Vidal, també el secretari general de Comissions Obreres del Vallès Occidental, Enrique Rodríguez, i Ramon Tuà, que és membre del col·lectiu Iaio Flautes, d'aquí Terrassa. Els tres ponents han denunciat les reformes, les retallades i la pèrdua de poder adquisitiu dels pensionistes. Alhora, s'han plantejat les propostes de l'organització per tal de garantir les pensions. Tornar a ingressar per la via del producte interior. Avui, a l'Estat espanyol... Arcadi Oliveres reivindica una Catalunya independent fora de la zona euro. L'economista i activista per la justícia social i la pau ha estat a Terrassa convidat per l'Associació Ciència, Tecnologia i Societat per fer balanç de les conseqüències de la posada en marxa de l'euro ara fa 15 anys. En una conferència a l'Escola Industrial, Oliveres ha dit que és partidari que en cas d'independència Catalunya surti de la zona euro perquè, segons assegura, ser-hi només porta problemes. L'economista anticapitalista també ha criticat el paper de la Troika i ha fet referència a l'endeutament d'alguns governs de la Unió. I amb l'actual crisi dels refugiats, també ha estat molt beligerant amb el paper de la Unió Europea. Els hi voldria posar l'exemple d'uns dels que més diners va guanyar. Tien, compraven i venien, i quan ja havien acabat la jornada hi havia un senyor que pujava. És president del patronat de la seu de la patronal terrassenca Sacot acull la torxa olímpica que commemora el 25è aniversari de Terrassa com a subseu dels Jocs Olímpics. Està exposada a l'edifici perquè els associats puguin visitar-la durant la setmana. És un dels actes commemoratius de Barcelona 92 que va tenir Terrassa, recordem-ho, com a subseu d'hoquei herba. La Sacot vol recordar que el vincle més directe de l'entitat amb aquesta efemèride tan important per la ciutat és Martí Colomer, vicepresident de la patronal entre el 91 i el 2013 i vinculat a l'Institut Industrial durant gran part de la seva carrera professional. Colomer, mort el 2015, també va ser jugador, àrbitre i directiu d'hoquei, primer en el Club Deportiu Terrassa i després a la Federació Catalana i Espanyola d'Hoquei. Membres de la comissió organitzadora d'aquest 25 aniversari, formada per representants de la regidoria d'Esports i també per esportistes i membres de l'entitat, han assistit a l'acte aquest dilluns. Hi haurà d'or de Terrassa, una, però hi haurà de plata de Los Ángeles, no? Comencem el bloc esportiu amb hoquei herba i és que la selecció espanyola femenina d'hoquei herba es va proclamar diumenge campiona de la ronda 2 de la World League després de derrotar per 2-0 a Polònia en la final celebrada a València. El combinat d'Adrian Locke amb 7 jugadores agarenques posa la cirereta al gran campionat realitzat que les ha permès classificar-se per les següents rondes semifinal. Bea Pérez en el minut 9 i Begoña García ja en el tram final del partit van donar el triomf a l'equip espanyol. La terrassenca Georgina Oliva va ser escollida millor jugadora de la competició. Marta Grau, sinó totes les jugadores que han ido pasando por esta selección española muy jóvenes. Ojo ahora, Bego García, Bego García, puede anotar el segundo tanto de España y gol. I en waterpolo, el Club Natació Terrassa no aixeca cap aquest 2017 i ja acumula la tercera derrota consecutiva a la Lliga, a més de la sorprenent eliminació als quarts de la Copa del Rei. A l'àrea olímpica va caure davant un rival directe com és el Sabadell. El Club Natació Terrassa se li està anogant la segona volta de la Lliga. Després de només una derrota en la primera contra l'Atlètic Barceloneta, ara ja en porta tres de consecutives. Els de Didac Covacho aquest cop no han pogut superar el Club Natació Sabadell en el derbi disputat a l'àrea olímpica i ha caigut 6-8. El partit ha estat igualat amb un alt nivell defensiu i que s'ha resolt en els últims instants.
Al primer quart se l'han portat al Terrassa 3-2 després de remuntar el gol inicial de Salvador Gómez. El Sabadell ha equilibrat el duel al segon quart, deixant un empat a 5 al descans. Al tercer període, només Gòrria, que seria el màxim anotador del partit amb 3 gols, aconseguiria marcar donant un lleuger avantatge als sabadellencs. El Terrassa empataria mitjançant Donat Galef, però als últims minuts el Sabadell seria més efectiu, anotant 2 gols i deixant un insalvable 6-8 que acabaria sent definitiu. El tècnic del Terrassa, Didac Covacho, lamentava la falta d'efectivitat del seu equip en els moments decisius. Som conscients que el Sabadell és un equip que és molt golejador, no? Que té molta sortida al contraatac, que té molt gol. És un equip ofensivament per mi un dels més potents, després del Barceloneta, lògicament, i l'havíem de tapar, no? I jo crec que l'hem tapat, però clar, al final per detalls, al final per eficàcia, ells han sigut més eficaços en el moment final i nosaltres no ho hem sigut. El Club Natació Terrassa segueix tercer a la classificació, però ja és a 7 punts del segon, el Sabadell, amb qui, a més, ha perdut el gol a baraix. Pel que fa a la primera catalana de futbol, el Sant Cristóbal ha arrencat un punt d'un camp on, de moment, no ha guanyat ningú. El de la Rapitenca, els Oliver Vallabriga, han empatat a 0, però els dos equips han tingut ocasions per marcar. El centre parroquial Sant Cristóbal empata a 0 al camp de la Unió Esportiva Rapitenca. És un punt que relega els parroquials al quart lloc de la classificació, empatat amb el tercer, el Reus, i a 3 punts del segon, el Sant Boià. L'empat no és tampoc dolent, si tenim en compte que la Rapitenca encara no ha perdut el seu camp i només ha cedit 3 punts en 3 empats. El partit ha estat força igualat i, tot i que no hi ha hagut gols, sí que hi ha hagut ocasions a una i altra porteria. La més clara del Sant Cristóbal a la primera meitat és aquest xut de Kevin a la sortida d'un córner que obliga a lluir-se el porter Josué. El domini era dels rapitencs, però amb poca profunditat i sense oportunitats clares. A la segona part del partit s'ha obert una mica més. El Sant Cristóbal ha tornat a tenir el gol en una jugada ben trenada que Rui Gama desaprofita enviant-la per sobre del travesser. La rapitenca també ha tingut les seves opcions, sobretot en aquesta rematada que Adri desvia a boca de canó. El porter parroquial també ha estat providencial en l'últim contraatac dels locals. El Sant Cristóbal tindrà el proper diumenge derbi vallesà amb el Rubí, el municipal de Caranglada. I en bàsquet femení, el Club Natació Terrassa i la Jetco Esport han tancat la primera fase amb signes oposats. Les de Vicenta Gómez van perdre la pista del líder, el Barça CBS, mentre que el conjunt de Rafa Gutiérrez va guanyar el Granollers. Els dos equips debutaran a la segona fase, contra Draf Gramenet i Almeda. Jetco Esport i Club Natació Terrassa han posat punt final a la primera fase de la Copa Catalunya Femenina. Amb la classificació ja garantida pel grup que lluita per l'ascens, l'última jornada d'aquesta primera part ha portat resultats ben diferents pels dos equips. El Club Natació Terrassa, que acaba cinquè, va perdre diumenge la pista del líder, el Barça, per 73-57. Les blaugranes, doncs, es venjaven de la derrota a la primera volta al Pla del Bonaire, l'única que han sumat en tota la competició. El conjunt de Vicente Gómez arribava amb baixes molt sensibles. Maria Olmo i Laura García no van poder jugar i la nord-americana Octavia Cram va patir un fort cop al nas en els primers minuts i ja no va poder continuar. El Barça ho va aprofitar per marxar en el marcador i ja va establir una barrera de 10 punts que el Club Natació Terrassa en cap moment va poder superar. Tot i la derrota, el tècnic egarenc és conscient que a partir d'ara ve el més dur del campionat. Bueno, jo estic molt content de començar la primera fase. Nosaltres, a partir d'avui, per recuperar les dues relacionades, per començar, que són jugadores quasi titulars o titulars, i també l'experiència en aquesta categoria. No pots baixar un minut i mig. Hem perdut 30 segons i s'ha fotut 6 punts al Barça. Venim de primera, hi ha moltes jugadores que no han jugat mai a aquesta categoria i quan juguen aquestes jugadores moltes vegades dubten. I això ho hem de... Si ara ho dic a dalt, tots els partits seran molt durs i no podem dubtar. Per la seva banda, la Jetco Esport va tenir un partit molt més plàcid a la pista del CUE, el Granollers, a qui va apallissar per 40 punts de diferència, 42-82. Després d'un primer quart força equilibrat, les de Rafa Gutiérrez van imposar la seva autoritat sobre la pista. Un parcial de 6-28 va encarrilar el triomf agarenc. Les blaves finalitzen la primera fase en quarta posició, tot i esperant la segona part de la competició a partir del 25 i 26 de febrer. Debutaran amb només un triomf a la butxaca a la pista del bàsquet Almeda. Per la seva banda, el Club Natació Terrassa, que arrencarà amb dues victòries, ho farà a la pista del Draf Gramenet. I
I a la primera catalana masculina continua la trajectòria ascendent del Club Natació Terrassa i Esfèric. Tots dos equips van guanyar en aquesta darrera jornada. Els d'Edu Sánchez van derrotar el segon classificat, el Lliçà d'Amunt, equip que només havia perdut dos partits, per 71 a 61. Els agarencs, doncs, encadenen el tercer triomf consecutiu que els permet sortir de la zona de promoció d'ascens. Un cop més, la bona defensa dels agarencs va ser clau en la victòria i també l'actuació en atac de Joan Fitó i de Jaume Sant Andreu. Amb aquest triomf, els agarencs són novens a la classificació amb 8 victòries i 10 derrotes. Mateix balanç presenta l'Esfèric, que és desè, després de guanyar a domicili el Safa Claror per 68 a 71. I recordem que diumenge es va disputar la mitja marató de Barcelona, competició que anualment reuneix els millors fondistes del món. Més de 15.000 atletes van prendre la sortida, entre ells l'agrenc Jaume Leiva. Com era de preveure, el domini africà va ser total, tot i que els principals candidats a la victòria no van poder baixar de l'hora. En aquesta edició de la mitja marató de Barcelona, el vent va ser el pitjor enemic per als corredors, sobretot per aquells que volien fer marca. El podi va ser completament kenià. Leonard Langat va guanyar la prova per davant de Meshack Koech i de Joel Kimurer. Jaume Leiva va exhibir un gran nivell i es va classificar en setena posició, sent el primer atleta no africà de la cursa. Segona posició, Meshack Koech. I braç amunt, saludant, porta la veu per la setena posició de Jaume Leiva. Doncs Jaume Leiva, bona hora, 5:33, temps oficiós. La banda sonora de Superman, del Bueno, el Feo y el Malo, de Frozen, també de Toy Story, són algunes de les peces que van interpretar el quintet de metalls de l'Orquestra Simfònica del Vallès aquest diumenge passat a l'Auditori Municipal. Tromponautes del cinema és el nou espectacle d'aquesta formació, destinat al públic familiar i que combina teatre i música, en un afany de mostrar que la música clàssica també pot ser divertida. La unió dels músics de l'Orquestra Simfònica del Vallès i dos actors, amb sobrada experiència en espectacles familiars, van assegurar, en aquest cas, la diversió del públic. Doncs amb aquestes divertides interpretacions i amb aquest peculiar Superman acabem l'informatiu d'avui. Sàpiguen que poden seguir connectats, com sempre, al terrassadigital.cat, a través de les nostres xarxes socials i també a través de la Ràdio Municipal de Terrassa. Nosaltres ho deixem aquí, que passin una bona nit.